Anem a corregir aquesta activitat de competències. Diu, una entitat sorteja 2 entrades per anar al cinema. S'han posat a la venda 150 números a €1 cadascun. El sorteig es farà introduint 150 paperetes numerades en una capsa i extraient-ne 2, consecutivament i sense retorn. La primera pregunta és, l'entitat ha pagat per cadascuna de les entrades €7 i ha vengut tots els 150 números. Després del sorteig, quin benefici ha obtingut l'entitat? Si els 150 números els ha vengut a €1 cadascun, quin és el benefici? 150 per €1 són 150 euros. Però aquí li hem de restar els €7 que ha pagat a les 2 entrades. Val? Ha pagat €7 per 2 entrades. És a dir, això són €14. És a dir, aquests €14 són negatius, no? 150 menys 14 són 150 menys 10, 140, menys 4, 146. 136, no? €136. Així doncs, la resposta correcta és aquesta. Diu, si es compra un número, quina és la probabilitat que aquest número surti a la primera extracció del sorteig? Tenim un cas possible, això és la llei de probabilitats. Tenim un cas favorable i 150 possibles. Per tant, és una de 150. La següent pregunta diu, en els 5 primers mesos de l'any passat, l'entitat ha fet el nombre d'activitats següents. 37 al gener, 40 al febrer, 30 al març, 50 a l'abril, 48 al maig. Sí? Quina és la mitjana mensual del nombre d'activitats durant aquests 5 mesos? Doncs per fer això hem de sumar les activitats i dividir-la pel nombre total de mesos, sí? Que són en aquest cas 5. Si fem aquest càlcul, el podem fer en calculadora. 37 més 40 més 30 més 50 més 48 són 205. Dividit per 5 ens dona 41. Per tant, la resposta correcta és 41. Diu, les despeses en euros de les activitats en els darrers mesos han estat 600, 550, 650, 200 i 500. Quina és la mediana d'aquests valors? Per saber la mediana, hem d'ordenar-los de petit a gran. Per tant, comencem amb el 200. Ja el tenim aquí, el tatxem. Després del 200 ve el 500. El tatxem. Després vindria el 550. Després el 600 i després el 650. Per tant, la mediana és el nombre que cau al mig, el que deixa tants nombres davant com per darrere. Per tant, és el 550 euros. I fins aquí el vídeo, espero haver-vos ajudat.